Aquest any celebrem el 20è aniversari del Flux, Festival de Vídeo d'Autor. Com a festival és el 15è, però fa 20 anys que vam començar la programació regular de vídeo de creació aquí a Barcelona. El festival té lloc, com ja fa molts anys, a Art Santa Mònica, amb diverses seccions que les anem mantenint cada any i aquest any amb algun afegitó per la situació que estem vivint encara, no? En primer lloc, triem 3 autors, que són els 3 autors centrals del festival: Francesc Torres, Noemi Sjoberg i el Miguel Andrés, combinant alguns autors que porten menys anys en el territori del vídeo amb altres, com el Francesc Torres aquest any, que als anys mitjans 70 ja van començar a treballar amb aquesta eina. I ens agrada molt poder fer aquesta combinació i veure què ha passat, no? També en tot aquest temps, si han canviat coses, com els artistes, aquests que van començar als 70 amb un ús del vídeo determinat, doncs ara poden haver destil·lat en altres maneres d'usar-lo. El Francesc Torres, com el més veterà d'aquest camp, d'aquí hem mostrat una selecció de la seva obra monocanal, que es pot veure, està permanentment exposada a Santa Mònica. A més, una instal·lació, que és l'última instal·lació que va fer l'any passat, el 2019, la va presentar a Galícia, i que la tenim allà també permanentment al claustre, que es pot veure, juntament amb una vitrina, amb també una instal·lació actual d'encenedors que tenen a veure amb un dels vídeos que presenta i que, per tant, creen així tot un espai Francesc Torres, la vitrina amb els encenedors, la videoinstal·lació i després el monitor on ja es pot veure en loop tota la seva obra seleccionada per aquesta sessió del festival. En següent lloc tenim a la Noemi Sjoberg. La Noemi Sjoberg és una artista hispano-sueca, tal com ella es presenta, que va començar amb el vídeo als anys 2000 i que vam conèixer tampoc fa tants anys. Ella està vivint aquí a Barcelona ara, i vam conèixer la seva obra i ens va agradar moltíssim. La vam presentar en una sessió de Flux Club, que és aquesta programació regular que anem fent des de fa 20 anys, i vam fer una sessió monogràfica amb les seves peces, que és una meravella de cura, de sensibilitat, de temàtica. Ens va agradar moltíssim. I aquest any és l'altre artista central del festival. D'aquí també es pot veure tota la selecció que hem fet en aquests monitors al claustre. I el Miguel Andrés el vam conèixer fa bastants anys ja, estava en una etapa més incipient de la seva creació i ara ja se li nota una maduresa impressionant, ja fa uns quants anys. L'hem tingut també en les sessions de Flux Club en un parell d'ocasions. Ell és performer i també l'hem tingut en alguna ocasió en l'Influx, treballant performance i vídeo. Sempre acostuma a combinar moltíssim aquestes dues expressions artístiques. I en aquesta ocasió és el tercer artista que presentem, amb una selecció de les seves peces en què només n'hi ha una que és com un recull, una gravació
d'una performance, totes les altres són performances fetes expressament pel vídeo. Sempre triem autors centrals vinculats a la ciutat de Barcelona, no perquè hagin nascut aquí, sinó perquè ho han estat vivint o treballant-hi. I ha sigut el cas d'aquest any, no?, també. I una altra de les coses, a part de la selecció i aquesta projecció retrospectiva que fem sobre la seva obra, una altra de les coses que els encarreguem és fer un autorretrat. És a dir, els proposem el repte a cadascun d'ells que facin un autorretrat en vídeo sobre ells mateixos. I això també és una cosa que hem anat fent des de la primera edició del festival, és a dir, que ja tenim una col·lecció de 50 i pico autorretrats de diferents artistes, i que acostumem a mostrar en l'acte inaugural. És a dir, fem una part que és la projecció dels 3 autorretrats o dels que siguin nous d'aquell any, i em col·loqui amb el públic, perquè sempre també una altra de les característiques del festival és intentar posar en contacte els artistes directament amb el públic, de manera que puguin ser-hi presents en les projeccions i puguin establir un diàleg amb les possibles preguntes o curiositats o reflexions de la gent assistent. I hi ha una altra secció que li diem Influx, que consisteix en una actuació d'algú que treballa les arts escèniques, però en combinació amb el vídeo. És a dir, que el vídeo forma part fonamental de la proposta escènica, i poden ser propostes on hi ha més dansa o música o performance o acció o el que sigui, però sempre on el vídeo sigui una part fonamental del projecte. En aquest cas, aquest any hem tingut a la Cris Blanco, que és una artista visual que combina música, dansa i un esperit molt àcid, en un sentit de l'humor molt especial, que també l'hem tingut, crec, una altra vegada. És una de les poques persones que ha repetit en l'acte inaugural, amb una peça que es deia El agitador Vortex, que és una mena de making-of que ens mostra ella sola a l'escenari com es va construint com una espècie de pel·li de terror o de ciència-ficció o de barreja de gèneres. Molt divertida. Una altra de les seccions fixes del festival és una secció que anomenem Flux Videocapsa, que l'hem mantinguda des de fa, crec que uns 10 anys, deu fer, des del 2009. Consisteix en 10 petites capses, cada una conté un vídeo de petit format, de manera que tu, per poder-lo visionar, has d'obrir la capsa, posar-te els auriculars, excepte aquest any que estava prohibit, després explicarem les prohibicions fantàstiques gràcies a la Santa Corona Covid, i de manera que implica un visionat i una audició individualitzada de la peça de forma introspectiva, amb una mini pantalla, de manera que expresses la voluntat de voler visionar allò o no. I saw you. You fake it. You cheated. You cheated. Do, re, mi, fa, sol, si, sol, fa. Llavors són 10 peces encarregades cadascuna a 10 artistes diferents, i aquí sí que som molt oberts també en la tria i en la proposta dels autors, que clar, els hi proposem que facin una cosa pensant en aquest format especial de visionat.
Una altra secció que ja fa molts anys que també portem a terme dintre del festival és la que anomenem Flux Mut, que és una instal·lació que vol qüestionar el silenci en el món audiovisual. És a dir, tendim a veure això com ens donen la imatge i el so encara que no el demanem, no? Amb la instal·lació de les videocapses busquem això, que cadascú triï, i amb el Flux Mut busquem que l'artista que es dedica al vídeo faci alguna peça reflexionant sobre el so i el silenci en el món audiovisual. Llavors aquest any l'artista és Joan Leandre, un artista que també vam tenir dels primers anys com a artista central del festival i doncs ha fet una peça que excepcionalment, diríem, perquè aquest any doncs el plantejament arran del que estem vivint ha sigut diferent, es pot veure en la pantalla central del claustre i que té una presència molt important i que, curiosament, té una part de so. Una altra secció és la que anomenem Reflux, que ve a ser un servei de vídeo a la carta dels 3 autors centrals del festival. Aquest any, amb aquestes restriccions tan estranyes, resulta que la gent no pot tocar ratolins ni pot compartir res, i hem hagut de fer un sistema de fer com uns monitors en loop on van projectant la selecció de les peces dels 3 autors centrals. I això ens ha passat una mica amb els autorretrats, que normalment en aquesta secció, també per vídeo a la carta, podies triar de tot l'historial dels autorretrats de diferents artistes, de totes les edicions del festival fins ara, podies anar triant les que volies veure. Hem hagut de fer una selecció amb monitors. Aquest any tenim una secció nova, fruit de les circumstàncies especials que estem vivint amb tota aquesta pandèmia de la Covid-19, segons ens diuen, i hem proposat a tota una sèrie d'artistes amb els que havíem tingut contacte si havien fet alguna peça nova durant la quarantena o durant tota aquesta època, a partir del març del 19 fins ara, al voltant del Covid i totes les seves experiències en relació a tot això. I vam tenir una resposta molt potent de molta gent, i llavors hem creat aquesta secció que esperem que sigui l'última que s'hagi de fer aquest any i prou, que n'hem dit Covideo, reflexions audiovisuals en temps de tapar boques, on hi ha 26 artistes, crec jo, que repartits en 2 sessions, presenten al voltant de 40 i pico peces, bastant curtetes en general, de tota mena d'estils i temàticament molt diferents, amb sentit de l'humor, amb ràbia, amb introspecció, amb poesia, amb mala llet, amb molta crítica, algunes molt en plan artista una mica torturat i totes aquestes coses. És a dir, una gran amplitud de visions al voltant i que serveixen una mica com a enfrontar-te, donar-te pistes, com enfrontar-te amb una situació en la que t'estan manipulant amb aquesta por d'una manera tan bèstia. Aquest any que celebrem el 20è aniversari ens en vam adonar, una mica ens vam sorprendre nosaltres mateixos veient que, ostres, fa 20 anys, no? Era l'octubre del 2000 que començàvem a programar el que es feia en vídeo en aquesta ciutat d'una forma regular, perquè havíem trobat dificultats o senzillament un buit, no? De dir, ostres, i això que fa aquest o que fa l'altre on es pot veure? I no hi havia aquests espais, no hi havia aquestes plataformes, institucions, persones, el que fos, que fes això, i vam decidir que ho muntàvem nosaltres, així d'una manera com humil i artesanal, la veritat, perquè i vam dir, va, doncs, com ho podem fer això? I vam començar a parlar amb els artistes que coneixíem i a mostrar la seva obra d'una forma
regular, un cop cada 15 dies, i hem anat fent doncs, des de l'any 2000 això, no? De manera que amb tots aquests anys, quan fas el balanç dius és que han passat per aquí, no sé, segur que en queda algun, però han passat molts artistes, molts, de moltes tendències, de molts estils i de moltes generacions. Vam començar, evidentment, amb els que ja estaven treballant en vídeo en aquell moment i que portaven anys fent-ho, però s'hi han anat incorporant en aquesta llista doncs, molts artistes que han començat tard, molts de molt joves, que han començat més tard perquè eren molt petits quan tot això havia començat, i ara doncs, hi ha una tasca impressionant feta d'això, d'haver pogut mostrar, estem molt contents d'haver pogut mostrar obres d'una diversitat tan gran d'artistes. I llavors això, al final d'any, normalment, cap al desembre, és quan vam començar a fer el festival, i amb l'excusa, diríem, del festival, el que vam fer és editar un catàleg cada any, que hem continuat editant des de la primera edició, un catàleg en què s'hi recull, a part d'informació de tots els artistes que hi participen, doncs articles crítics que encarreguem especialment a historiadors, periodistes, etc., que coneixen el món del videoart, doncs que escriguin cadascun sobre un dels artistes centrals. De manera que ja actualment doncs, tenim més de 50 articles escrits al voltant del món del videoart, perquè cadascú parla d'un artista i, per tant, doncs, si te'ls llegeixes tots, tens una visió molt completa del que ha passat en aquest període. No? Des del principi hem volgut fer un festival centrat en els autors, on el protagonista sigui l'autor, donar a conèixer la seva obra en sessions generalment monogràfiques, retrospectives, per tenir una visió de l'evolució de cap on va aquest autor i de quins són els seus trets, més que un festival d'obres o un festival competitiu en el que es donin premis o que sigui un festival temàtic a tal cosa, sinó sempre han sigut molt oberts en el sentit de nivell temàtic, a nivell estilístic i a nivell de donar possibilitats de mostrar l'obra a gent amb línies estètiques molt diverses. No?